Bon dia a tots. Si vos sembla bé, anem a començar la sessió informativa del programa de suport a la innovació. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Moltes gràcies en primer lloc, moltes gràcies per assistir en aquesta sessió informativa. Jo soc Loren Carrasco, la vicerectora d'Innovació i Transformació Digital de la universitat. I la veritat que estem molt il·lusionats amb aquest programa perquè pensam que és una cosa que no s'havia fet mai. Aquest intentar apropar d'una manera efectiva la universitat en les pimes de la comunitat autònoma. Pensant que aquesta és una primera passa, és una primera edició i una primera passa, i el que volem és que funcioni molt bé, vagi molt bé. Evidentment, segurament hauran de millorar coses a la propera edició, però esperam que aquesta sigui una edició que ens doni un camí per seguir col·laborant i esperam també que pròximes edicions siguin inclús més ambicioses en termes de pressupost i en termes de recursos, perquè pensam que és una manera molt efectiva d'aconseguir dues coses. En primer lloc, aconseguir oferir a les pimes aquesta possibilitat de millorar, d'innovar i fer-ho amb coneixement i amb recursos de la pròpia comunitat autònoma, com és tot el know-how, tot el coneixement que se troba dins l'universitat. Bàsicament, això vos volia comentar jo. Espero que tots aprofitem aquesta oportunitat. I ara li donaré la paraula al director de la Fundació Universitat Empresa, el senyor Lluís Vegas, i que explicarà una miqueta més els detalls tècnics d'aquest programa. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Ara demanaven si la sessió serà en castellà o en català. Jo ho faré en català. Si algú té alguna pregunta o després podem també contestar les preguntes en castellà, bé, entenc que tots m'enteneu. Jo explicaré, si vos sembla, una mica el programa de suport a la innovació que hem llançat. Aquest programa l'hem llançat en col·laboració amb la Direcció General d'Innovació del Govern Balear i també col·laboren amb nosaltres les diferents associacions de petites i mitjanes empreses i altres associacions empresarials. El programa té dos vessants, una més interna, però avui explicarem la vessant que vos afecta a vosaltres, a les petites i mitjanes empreses, que és l'Espai Accelera, que és un programa de suport universitari a la innovació de les pimes. Com explicava la vicerectora, el que volem és que aquelles petites i mitjanes empreses que tinguin una idea innovadora d'un nou model de negoci, un producte o un servei que requereixi una recerca aplicada, puguin comptar amb l'assessorament del personal investigador de la universitat. Bé, en aquest gràfic, que també teniu a la plana web, que després vos deixaré, està una mica l'itinerari que hem planificat per aquest programa, les diferents fases d'aquest espai. Ara faré una petita explicació d'aquestes 5 fases i després, en concret, ens detendrem als aspectes més importants. Bé, si hem d'intentar fer una connexió entre les petites i mitjanes empreses i els investigadors, el primer punt d'aquest programa és fer una sessió en què les empreses i els investigadors puguin xerrar de com elaborar o com col·laborar en un projecte de recerca aplicada. Per tant, el primer punt d'aquest programa és una sessió de networking, de la que ara vos explicaré una mica més en detall el que esperam d'aquella sessió. A part de la sessió de networking, després hem programat una sèrie de càpsules formatives, també perquè aquelles empreses que vulguin tenir més coneixements de com poder fer innovació o de com aplicar la innovació, com trobar finançament a la innovació, puguin tenir coneixements de primera mà en aquests temes i també anar alimentant aquest esperit de col·laborar amb la universitat per fer innovació a les empreses. I després aquests 2 punts que estan aquí són les 2 convocatòries que traurem per finançar
Per una part, consultoria científica dels investigadors cap a les pimes i per altra, projectes de recerca. Aquí també estan una mica les fases, això ho farem durant el mes d'abril. La consultoria científica serà a finals d'abril, una vegada que facem la sessió de networking, i s'executarà durant els mesos de maig i juny, i després obrirem la convocatòria de R+D científic, que serà durant el mes de juny i per executar la segona part de l'any 22. I finalment farem una jornada de cloenda perquè tots els projectes que haguem finançat i que s'hagin pogut aprofitar d'aquesta convocatòria puguin presentar i també tenir oportunitat de cercar finançament addicional si és que necessiten. Bé, ara m'he de tindre en cada un dels temes importants. L'espai Accelera té la primera fita, que és la sessió de networking. Aquesta serà el dia 7 d'abril de l'any 22, aquest any, de les 9:30 a les 1:30, aquí en el campus de la universitat. Però, clar, una sessió de networking no pot funcionar si abans no fem una mica una prèvia. I per això hem preparat una plana web que ara us mostraré, on totes les empreses que vulguin intentar connectar amb investigadors de la universitat i els investigadors puguin tenir un espai de connexió previ per pactar, per acordar cites perquè aquell dia se puguin fer un matching entre una empresa i un grup de recerca que necessita o que vol col·laborar amb aquesta empresa. Jo ara canviaré aquí. Bé, si entreu a la nostra web, l'espai Accelera, que això, el link ara està al final d'aquesta presentació i segurament el teniu també en els mails que heu rebut, aquí hi ha un apartat on posa sessió de networking. Per això hem preparat una plataforma, que aquesta plataforma és una plataforma que se fa servir normalment per fer reunions o per fer networking entre empreses i investigadors, on el primer que vos demanem com a empresa és que vos registreu. A la home, aquí explica una mica com funciona el networking, hi ha una sèrie de preguntes freqüents, però l'important del networking és fer un registre, que l'empresa se registri, la persona de l'empresa, i publiqui un perfil de col·laboració. Ara, si puc, vos mostraré el meu perfil, perquè aquí jo ja estic registrat com el meu perfil, i si el vaig editar, és com si vosaltres poséssiu el vostre perfil de nou. L'únic que vos demana és la informació personal de qui omple el perfil, la informació de la vostra empresa, amb el tipus d'organització, si aquí veieu si sou una PIME, si sou una associació, entitat pública. Nosaltres hem diferenciat també perquè el personal de la universitat i de la fundació se pugui inscriure. Heu de donar un poquet de descripció, no cal molt, de la vostra entitat. I després també una adreça també per nosaltres ubicar si són empreses de Mallorca, Menorca, Eivissa o on esteu ubicats. En principi, les ajudes estan destinades a pimes de les Illes Balears. Una vegada que heu omplit aquest perfil molt senzill, que són dades personals de la persona que omple el perfil i dades de l'empresa, si vos fixeu aquí en aquest menú de dalt, podeu mirar tots els participants que estan inscrits. Ara realment només hi ha els tècnics de la fundació que ens hem inscrit. I una part molt important és l'apartat aquí que posa mercat, on vosaltres heu d'intentar incloure les vostres propostes de col·laboració. Si teniu un projecte innovador, aquí heu de donar més i quin és el vostre projecte, descriure el projecte, mirar una mica quina col·laboració cercau i carregar imatges o arxius o un PDF o la informació que vulgueu sobre el vostre projecte. El més important del networking és que quan abans podeu omplir els vostres projectes innovadors, de forma que si els investigadors, que també acudiran a la web, no vos demanen una reunió, nosaltres cercarem grups de recerca dins la universitat que puguin cobrir les vostres necessitats. Aquí, una vegada que vosaltres heu carregat el vostre perfil, quan veieu els participants o si mireu que hi ha un grup de recerca que vos interessa, ara no ha carregat molt, o si no trobeu ningú, algun tècnic de la nostra fundació, podeu demanar-li una reunió. Aquí, justament, nosaltres havíem fet proves si ja estan les reunions tancades, però podeu mirar si les reunions estan programades i se programaran durant la segona part d'aquesta jornada i podeu demanar
cites a grups de recerca tantes com vulgueu, com mos puguin, jo crec que hi ha per 6 o 7 reunions d'una mitja hora durant aquest dematí, perquè pugueu xerrar amb el grup de recerca i preparar la vostra proposta per presentar a les convocatòries que preparem. Aquesta seria la primera part del networking. Bé, jo acabaré tota la presentació. Si teniu alguna pregunta, la podeu escriure la pregunta en el xat i, si no, al final obrirem també un torn de preguntes. Això seria la primera part. Això és el 7 d'abril, però des d'avui, 14 de març, fins al 7 d'abril, sí que estaria bé que quant abans millor, si teniu un projecte innovador, una idea de com els grups de recerca de la universitat poden col·laborar amb vosaltres, aneu afegint el vostre perfil en aquesta plataforma per intentar fer aquest matching entre idees innovadores d'empreses i grup de recerca. I nosaltres aquí, a l'oficina de transferència de la universitat, intentarem anar fent aquest lligam perquè aquesta reunió de networking sigui el més profitosa possible. Bé, l'espai Accelera, aquest programa també tindrà càpsules formatives. Aquí vos posam alguns exemples. Encara no estan definides les dates, però xerrarem de temes com models de negoci, estratègies de protecció dels resultats d'investigació, com cercar socis i col·laboradors en un projecte innovador, com captar fons públics i privats, és a dir, donar idees per anar alimentant i per que aquesta idea, que en part pugui estar finançada per aquest programa, també cerqui altres vies de finançament i se pugui desenvolupar de forma adequada. I després està la part de la convocatòria. Què és el que finançam? O què és el que cofinançam? Perquè aquest programa està pensat perquè el 80 o el 90% de les activitats les finançam nosaltres, o les finançam a través de l'ajuda que tenim de la Direcció General d'Innovació, però sí també demanam una petita col·laboració a les pimes. És a dir, de cada un de les dues convocatòries hi ha una part de cofinançament. Aquí el que hem de deixar clar és que nosaltres no donem no fem una subvenció o una transferència de dobbers directament a les empreses, sinó el que fem és cercar un grup d'investigació de la universitat que faci feina per l'empresa i nosaltres ens encarregam de finançar i de pagar aquest grup de recerca perquè faci una feina específica cap a vosaltres. I se financien dues convocatòries. Una primera que nosaltres deim projectes de consultoria científica experta, i aquí el que finançam són estudis de viabilitat, científico-tècnics, estudis de l'estat de la qüestió en relació a un producte o un servei. Ara, per posar un exemple així que me ve al cap, tot i que potser tècnicament no sigui res, imagineu que teniu un subproducte d'un procés de producció, la càscara d'ametla, i penseu, això potser se podria fer servir com fertilitzant. Què s'ha estudiat? Què diu la ciència de l'aplicació d'aquest subproducte del meu procés productiu, si realment existeix alguna cosa, què s'ha fet, què diuen els investigadors, què s'està fent a altres parts del món i què s'ha fet de recerca al costat d'això. I en base a això podeu tenir potser un resultat o un altre, però al manco teniu una idea de si amb aquest subproducte jo puc fer alguna cosa i com podria, en aquest cas, fer una innovació. La segona part, una vegada feta aquesta consultoria sobre això, seria fer un projecte de recerca i desenvolupament concret sobre aquest tema. Imagineu-vos que un resultat que ja teniu o que obteniu d'aquesta convocatòria és que aquest subproducte se pot fer servir com a fertilitzant, se podria demanar a un grup de recerca que analitzés en el laboratori com extreure aquest component i quin seria un prototip de procés de producció per extreure aquest component i quina viabilitat tècnica i de mercat tindria. I aquesta part seria ja un projecte una mica més llarg, que duraria ja entre 4, 5, 6 mesos, per intentar, en base a una idea innovadora, poder apropar-la més a un producte, a un servei, a un procés de producció real. Aquests serien una mica les dues parts. Nosaltres tenim un pressupost total de 125.000 euros, aproximadament uns 20.000 euros anirien per aquesta part i uns 80 o 90.000 euros per la part de projectes de recerca. De forma que nosaltres el 80% d'aquesta primera part el finançam i el 90% de la segona també.
no cal anar a les dues convocatòries. Potser hi ha una empresa que ja té una idea, que ja està en fase de demanar un projecte i pot anar directament a la segona convocatòria, i també pot passar que una empresa potser no tingui molt clar i en aquesta primera fase no tingui un resultat concret, però que potser l'any que ve o un altre, si ha rebut enguany la consultoria, pot optar a un projecte de recerca quan maduri una mica més la tecnologia que necessita. Bé, jo així a grans trets era el que volia explicar. Aquí teniu tota la informació. Hi ha un email específic que és accelera@fuei.org per tots els dubtes que tingueu. Tots els que vos heu apuntat a aquesta convocatòria tenim els vostres emails i vos anirem informant de totes les accions que anirem fent. I si vos sembla, jo ara he vist que en el xat no hi ha cap pregunta, però podem obrir ara un torn de preguntes. La primera pregunta que fan pel xat és: bon dia, si la quantia subvencionable està definida. Nosaltres hem fet una estimació de que cada projecte de consultoria científica són aproximadament entre 15 i 20 hores de feina d'un grup de recerca, d'uns investigadors, i això en funció té un pressupost aproximat d'entre 1.500 i 2.000 euros per cada consultoria. I la part de projectes d'R+D està al voltant d'uns entre 15 i 20.000 euros que se financen de feina i materials i utilització dels laboratoris dels grups de recerca. Aproximadament són aquestes quantitats. De totes formes, no hem definit que cada ajuda sigui exactament igual, perquè, clar, la idea que tenim és que quan vos presenteu heu de venir amb un pressupost que vos hagi elaborat un grup de recerca. En aquest networking, la idea és que conegueu un grup de recerca que pot ajudar-vos a resoldre aquest tema i vos prepari un pressupost, o bé per la part de consultoria o bé per la part de R+D. I si encaixa dins els marges del pressupost i si és triat per els criteris que nosaltres fixam, se financiarà. És a dir, però més o manco serà al voltant d'aquests imports. No te entiendo. Coméntalo tú. La justificación que las empresas no tienen que justificar. Bé, a diferència d'altres convocatòries on una empresa rep una subvenció, aquí l'empresa no ha de justificar, no ha de fer un compte justificatiu perquè no rep una subvenció, sinó l'empresa ha de col·laborar amb el grup de recerca i obtenir uns resultats. La primera part entenem que el grup d'investigador farà un informe final sobre la consultoria o un informe final sobre el projecte, però no implica càrregues administratives de justificar subvencions a la vostra part. Implica preparar un projecte bo perquè pugui ser validat i valorat i elegit entre tots els que se presentin. Una altra pregunta que fan és: dins dels projectes de consultoria, incloïu els anàlisis i viabilitat de projectes de desenvolupament tecnològic? Sí. La primera pregunta sobre si inclou el análisis y viabilidad de proyectos de desarrollo tecnológico, entendemos que sí. Se incluye, yo he puesto un ejemplo de la cáscara de almendra, pero depende del sector de la empresa. Jo crec que és, per supuesto, s'incluiria. Sempre tingui aquesta component d'innovació. És a dir, per exemple, si ara subvencionar el pla de digitalització d'una empresa no és aquest l'objectiu d'aquest programa. Ara, si hi ha alguna component d'innovació amb aquest projecte, evidentment.
El tema de minimis, yo no lo conozco en detalle, pero entenc que el minimis és quan l'empresa rep una subvenció. En aquest cas, l'empresa està rebent un servei. Per tant, no està rebent una quantitat econòmica i nosaltres entenem que no afecta això a la part de minimis. Altra pregunta que demanen és si serà en concesión por concurrencia competitiva o concurrencia simple. Home, nosaltres el que publicarem seran per cada una de les convocatòries unes bases. En aquestes bases hi haurà uns criteris que se valoraran per cada un dels projectes que se presentin. Per posar exemples, tenim un esborrany de bases que encara no hem publicat, però s'analitzarà la qualitat científico-tècnica, el grau d'innovació, la viabilitat tècnica, l'adequació al mercat, el pressupost, diferents criteris que una comissió que estarà formada per tècnics de la universitat, de la Fundació Universitat d'Empresa i d'algun representant d'empreses també i de la Direcció General d'Innovació faran una resolució sobre quins dels projectes poden rebre finançament. ¿Existe un NDA entre implicados? Per suposat, quan qualsevol empresa té una idea innovadora que és susceptible de poder ser protegida o de ser un secret empresarial, habitualment nosaltres sempre firmam aquests acords el No-Disclosure Agreement entre empreses i grups de recerca i amb els tècnics de la Fundació per garantir la confidencialitat i que tota la informació que circuli entre els investigadors, l'empresa o els tècnics de la Fundació quedi protegida totalment. Això és una forma habitual de feina que tenim. Otra pregunta es, ¿cuántos proyectos se financiarán? ¿Están todas las facultades implicadas? Eren 10, no? 10 o 12. La idea de la part de consultoria científica és que puguem arribar al voltant de 10 projectes a finançar i la part de recerca i desenvolupament uns 5, al voltant de 5. És a dir, això tampoc tenim més detall perquè potser hi ha un projecte que no necessita tant de pressupost però que pot fer una recerca i sí, seria al voltant entre 10 a la primera fase i 5 a la segona. I, per suposat, tots els departaments de la universitat estan implicats. És a dir, intentarem que qualsevol àrea de coneixement que pugui ajudar, nosaltres intentarem que els investigadors en aquest networking o en el moment que se pugui xerri amb l'empresa per poder-se involucrar en aquesta col·laboració. Per això jo ho tornaré a dir perquè crec que és molt important, perquè un dels factors que faran que aquest programa tingui èxit és que vos apunteu el més ràpidament possible si estàu interessats en aquest perfil, perquè nosaltres també puguem fer la feina dins la universitat una vegada que tenim el perfil de les empreses i quines són les seves necessitats, nosaltres puguem fer la feina de cercar dins totes les facultats de la universitat els possibles grups de recerca que poden respondre a aquestes necessitats. I en el benentès que evidentment, si aquí no tenim aquella especialitat que se necessita, en aquest cas vos haurien de dir, mira, això no disposam d'aquest coneixement, però en principi, clarament, totes les facultats estan implicades. No sé si hi ha qualque pregunta més. Bé, a tots els que vos heu inscrit vos enviarem el recordatori
amb el link en aquesta plataforma que posàvem en marxa per fer networking, per intentar que quan més de projectes per part d'empreses tinguem, aquest programa funcionarà millor. Clar, nosaltres tenim més experiència perquè tenim més contacte directe amb els investigadors i no tenim tant de contactes, sí que tenim amb empreses perquè feim feina per empreses, però sí que ens agradaria que moltes empreses que potser mai han col·laborat amb la universitat, aquesta pugui ser la primera oportunitat i que pengeu els vostres projectes innovadors i que podem trobar vies de col·laboració i si amb aquest programa poden estar finançades gairebé en un 90%, molt millor. La sessió de networking està pensada per ser presencial. I la sessió de networking, l'agenda que ja està penjada, és com una petita presentació i després reunions uno a uno entre una empresa i un investigador o dues persones de l'empresa i dos investigadors. Està tot pensat per fer presencial. Ara bé, si algú no pot fer, també podem fer, no sé si en aquell moment que serà presencial, però en un altre moment, posar en contacte un grup d'investigadors amb una empresa perquè facin un streaming i una reunió per Zoom. És a dir, nosaltres havíem pensat fer un esdeveniment presencial aprofitant una mica la situació que estava millorant, per establir aquests contactes i, a més, potser donar l'oportunitat que en un moment se coneguin personalment els grups de recerca i les empreses perquè iniciïn una col·laboració. Ara bé, si alguna d'empresa diu és impossible, per el que sigui, acudir, però sí que vull xerrar, nosaltres ajudaríem a programar aquestes sessions en streaming per fer aquest networking en streaming. Ara, la idea inicial és que se faci, si les condicions ho permeten, presencial aquest dia 7 d'abril en el campus. Hola, jo tinc una pregunta, però la faig, si pot ser oral, perquè és un poc llarga. Què tal? Soc Carlos Alonso. El tema de l'espai valida, també, que entenc que és en revés, que és la comunitat científica, hi ha pensat qualque tipus de networking on sigui un poc al revés? Perquè entenc que aquest networking, nosaltres com a empresa tenim una necessitat que hagi a veure si qualque grup d'investigació ens pot ajudar a desenvolupar projectes d'I+D, però hi ha pensat també que els grups que tenen ja un producte o que han participat en la fase valida cerquin empreses i se pugui fer ja sobre un projecte ja que està desenvolupat per part d'un grup. Hi ha empreses que, si tenim coneixement de que aquest grup ha fet un avanç científic, aquest partnership o aquest contracte de transferència se faci sobre alguna que ja existeix. No sé si m'he explicat bé. Gràcies, Carlos. Bé, jo no ho he explicat, però aquest programa té com dues potes. Una orientada a les pimes, que és aquesta que he presentat avui, i una altra que intenta que la recerca que es fa a la universitat no es quedi en el calaix i se pugui apropar més en el mercat. La idea és que nosaltres el que farem serà sessions amb els investigadors que tinguin idees derivades de la seva recerca per veure com podem ajudar a madurar els projectes i que arribin més en el mercat. I a la jornada de Cloenda, que era la darrera de les imatges que estaven en la infografia que he posat en el principi, a la jornada de Cloenda està previst que tots els projectes que s'hagin finançat, tant de la part de les empreses com de la part dels grups de recerca, se presentin i també puguem fer aquest networking, és a dir, un inversor que ha detectat una patent que s'ha madurat en un procés en aquell espai valida, o una pime que ha desenvolupat un nou procés de producció però que necessita finançament addicional, que en aquella jornada de Cloenda se pugui posar tot en comú. No serà exactament, no sabem exactament el format, perquè això serà al final d'any. Potser tu has proposat, Carlos, un format de networking, però també podria ser, però sí que se faran públics tots els resultats de les dues línies del programa en aquesta jornada de Cloenda. No sé si t'he respost. Perfectament, sí, gràcies.
Bé, si no teniu més preguntes, moltes gràcies per la vostra assistència. Quedam a la vostra disposició o vos enviarem una altra vegada tots els links, els correus electrònics, perquè si teniu dubtes addicionals les podeu fer arribar i esperem que aquest programa tingui molt d'èxit. Jo crec que sobretot l'èxit de la part d'aquest programa Accelera és que hi hagi molt de projectes innovadors d'empreses que jo vos anim, tot i que penseu que no estic segur si això realment és innovació o no, doncs, si vos voleu demanar ajuda de com presentar el projecte, de com inscriure el vostre perfil a aquesta plataforma, vos convidam a que ens consulteu i el que volem és que hi hagi moltes sol·licituds perquè els projectes que se puguin finançar siguin els millors possibles. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu a tots.